Molt bona tarda, alcalde, diputada. Moltes gràcies per la invitació i sobretot per adaptar-vos, perquè com que primer us vau adaptar vosaltres a mi, perquè era impossible que vingués un dimarts i ho vam moure tot per poder venir un dilluns, doncs avui, quan hi havia aquest acte del Premi Internacional de Catalunya, li he dit al president, que és un premi que va al cost i tot del Departament de la Presidència i l'organització, però la intervenció la feia el president i jo haig d'anar allà perquè ja va costar molt moure tot això i segurament que faré més feina jo avui aquí que potser allà que el president ho farà de sobres. No? Per tant, moltes gràcies per l'invitació. Jo us faré una sèrie de reflexions i si després us sembla doncs fem un col·loqui de les preguntes de tot allò que potser no hagi tractat i us pugui interessar. I dic això perquè en aquestes xerrades intento insistir més en l'ànima que en la matèria. Perquè estic segur i som molt convençuts que l'1 d'octubre votarem per descomptat, perquè a més a més votarem i guanyarem. Però que això dependrà molt, i vistes les embestides que ens venen i que ens vindran, dependrà molt tant més de l'actitud que mantinguem que no pas de la matèria. Quan dic de la matèria, què vol dir? Doncs que no ens deixem arrossegar perquè hi haurà urnes, esclar que hi haurà urnes, que hi haurà cens, esclar que hi haurà cens, que hi haurà, no sé què, esclar que hi haurà llocs per anar a votar, esclar que hi haurà. Tot això és matèria, tot això està estudiat, tot això és físic, tot això hi és. I això hi serà. El tema és que mantinguem l'actitud, perquè en moments complexes, en moments importants, i això també passa a la vida de les persones, tan important com el que has de fer, de quan tens una sacsejada o un repte important en el camp professional, en el camp de la salut, en el camp emocional, etc., tan important com el que has de fer, el que és determinant és com ho enfoques, amb quina actitud ho enfoques. Si cadascú va a la seva, si ningú està disposat a un sacrifici al servei d'una causa, si de seguida causen el desànim, etc., etc., o no te n'ensurs, o te n'ensurs tard i malament. I per això jo aquests dies m'agrada més insistir molt més en això que hem dit l'ànima, que vol dir l'actitud. És evident que de feina n'hi ha per tothom i sempre poso l'exemple aquell de que amb tot això que hem començat molt conjuntament, la societat civil, les institucions, ajuntaments, parlament, govern, etc., etc., hi ha molta feina i s'està fent i es farà i es tindrà tot a punt. Hi ha feina, jo dic d'aparador, que potser és allà on de vegades ens hem d'agradar més tots plegats. Hi ha feina de taulell, hi ha feina de rebotiga, i de rebotiga és aquella que no es veu, però que és bàsica perquè el taulell funcioni i la gent que veu un aparador bonic, quan entri a la botiga, no li decepcionis les seves expectatives. A l'aparador que hi ha? A l'aparador doncs, hi ha allò que fan les entitats, actes com aquest, actes com van fer en el Teatre Nacional i el Parlament de Catalunya, que vàrem explicar doncs, les lleis, a l'aparador doncs, hi ha el que està fent doncs, el president de la Generalitat, el vicepresident, el conseller d'Exteriors, doncs, quan han anat a Brussel·les, han anat a explicar aquí, han anat a explicar allà. Tot això forma part d'aquest aparador, d'aquest enlluernar el món que hem fet moltes vegades, cada 11 de setembre, amb les diferents mobilitzacions, el que varen fer a les fonts de Montjuïc, etc. El taulell que hi ha? El taulell hi ha, molt bàsicament, feina que s'està fent des del Parlament, que és tota la part legal que es farà, sabeu que va representar doncs, la llei del referèndum d'autodeterminació, que de fet és la llei més important doncs, que s'ha presentat al Parlament de Catalunya, per la transcendència que això té, que és posar la decisió en mans dels ciutadans. Això a Catalunya aquest pas no l'havia fet mai, és una llei molt treballada des de la rebotiga, que ara la vam posar en el taulell. I a la rebotiga què hi ha? Doncs a la rebotiga hi ha tota l'operativa doncs, que s'anirà anunciant i veient a cada moment necessari. A la rebotiga hi ha tot el que s'està fent, allò que diem de les estructures d'estat, perquè si guanya el sí, com sabeu, un dels efectes immediats que té és la proclamació de la independència de Catalunya, si hi ha més vots vàlids de sis que no pas de nos, i per tant que la gent no noti cap canvi en la transició aquesta al que és la continuïtat de serveis. Tot això són coses que s'estan fent a la rebotiga. Us haig de dir que a la rebotiga en fem més de les que ens agradaria fer. És a dir, hi ha algunes que ens agradaria fer-les a l'aparador, però com que vivim allò, com va dir el president, sota llibertat vigilada, com que representa que hem entrat en una fase de que si ets independentista algunes coses les presenta que són motiu de querella, però si fas exactament la mateixa i no ets independentista la pots fer perfectament. Ara la fiscalia ens aplica una cosa que jo pensava que la gent de la meva generació
només la coneixeríem pels llibres i la història, no? És un nou tipus de delicte penal. Jo crec que ni a l'època del Franco existia, que és emporten alguna de cap. I ara se'ns aplica això. És a dir, ara igual algun departament de la Generalitat compra un paquet de folis i el fiscal diu, ui, atenció, folis. Igual és per apuntar els resultats de les urnes i aquí haurien de presentar una querella preventiva. Estem aquí. I com que l'objectiu final és que l'1 d'octubre votem i votarem i a més que guanyi el sí, doncs heu d'entendre també moltes vegades que aquest càlcul dels temps i dels anuncis el hem portat d'una manera que no posem més en risc del compte el que és l'objectiu final, que és que el dia 1 d'octubre tots els ciutadans puguin anar a votar amb les condicions de sempre, allò del, com sempre, que en tot cas després ens hi submergirem. Però tot això és matèria, tot això, és a dir, com es fa un cens, com es construeixen unes urnes, com es fan, etcètera, etcètera, tot això està dat i pautat. Jo us vull insistir en l'actitud, perquè és l'actitud que ens ha portat fins aquí. Si no hagués estat aquelles actituds que ara us parlaré, no haguéssim arribat on estem. I ara estem a la carena, ara ja veiem el cim allà mateix, i és ara que no podem fallar. I no fallarem si mantenim aquesta actitud. A quines actituds jo em refereixo? Primer sentit de transcendència. No podem deixar de tenir el sentit de la transcendència. I el sentit de la transcendència vol dir que allò que ens toca fer nosaltres, allò que farem l'1 d'octubre, no ho ha fet cap altra generació de catalans. No ho ha fet cap altra generació de catalans. I no hi ha segona volta. No és allò una lligueta, no és un partit d'anada i tornada. Ens ho juguem l'1 d'octubre. I per tant l'1 d'octubre no és allò una oportunitat més, sinó que els que hi som ara tenim aquesta oportunitat o difícilment la tornarem a veure. Llavors vol dir que sentit de transcendència hem de tenir molt clar que com que mai has vingut les circumstàncies que es donen ara, que és, fixeu-se, una societat absolutament mobilitzada. Estic segur que avui els de l'Assemblea, igual que es fa aquest acte aquí, se n'estan fent a molts llocs. El dia 19 mateix doncs, hi haurà actes per tot Catalunya doncs, explicant tot el tema del referèndum. Una societat civil absolutament mobilitzada, moltíssima gent que dedica temps, que dedica hores al servei doncs, d'aquesta causa. Una majoria absoluta al Parlament de Catalunya absolutament determinada i un govern de Catalunya absolutament determinat i compromès. Les tres coses alhora no es havien donat mai. I per tant, amb aquesta situació tan favorable, que és la més favorable en democràcia, la més favorable en democràcia és que hi hagi la gent, perquè al final la democràcia qui decideix és la gent i les institucions disposades a fer actes de radicalitat democràtica. Davant d'aquesta situació tan favorable que tenim, la gent no ens valorarà, i aquests dies en parla molt, de qui és el més màrtir que aquí, qui és l'heroi, qui és el que la dita més grossa. Les futures generacions només ens valoraran si ho hem fet bé i ho hem fet possible. I per tant nosaltres aquesta oportunitat no la podem deixar de perdre. Vosaltres coneixeu a moltíssima gent que hagués pagat el que fos per viure aquest moment. I lamentablement no hi són. I és justament gràcies a aquesta gent, als seus sacrificis, a la seva implicació, des de l'anonimat, des del terreny de la cultura, des del terreny de la llengua, des del terreny de l'activisme polític, etc. És gràcies a aquesta gent que estem aquí que ens podem permetre fer aquest salt. I sentit de transcendència vol dir sentit d'autoexigència. I d'autoexigència vol dir no està tot el dia pendent amb què falta al costat i nyinyé i vols dir i no sé què, ai que això que ha dit, si ens ho mirem per aquí vols dir que està bé, no sé què. Sentir d'autoexigència vol dir jo estic fent tot el que puc perquè això vagi bé. Sentir d'autoexigència vol dir allò que va dir el president en la qüestió de confiança, aquella cadena de confiances. En aquest sentit, per exemple, des del govern, com són actes de mobilització, nosaltres i des del Parlament, l'acte de les fonts de Montjuïc, que és l'últim gros que hi ha hagut, no vam preguntar ni una vegada, ja ho teniu bé, ja ho heu anunciat prou, ja segur que la gent hi ha confiança absoluta, i l'acte va sortir perfecte. Cadena de confiances vol dir que des del Parlament, que és fins que jo estava divendres, i això la Montse ho sap, no notàvem cap pressió des del govern, però escolta la llei, ja esteu pendents d'això, d'allò, etc. Hi havia elements de coordinació, evident, però treballàvem des de la confiança absoluta. I a la inversa, des del Parlament, tota la confiança amb el govern. Autoexigència vol dir això, que cadascú digui, escolta, jo tot el que puc fer, ja ho estic fent. Amb això què vull dir? Amb això vull dir que com que no paren de provocar-nos
com que ens volen portar una sèrie de relat, és important que no ens distraiem, és important que en aquest moment clau hi posem més serenor que mai, que sigui allò de nosaltres a la nostra, que no ens distreguin, però amb aquella actitud de transcendència, de que si fixeu-se, quan es parla en política, des que s'ha fet un pacte d'estat, es posa de manifest que els partits polítics hi posen molt bo i millor, que renuncien moltes vegades a l'electoralisme per arribar a un pacte d'estat, els diferents que hi ha. Si per fer un pacte d'estat s'hi posa el bo i millor, imagineu-vos per fer un estat. Perquè el que anem a fer és un estat. El que anem a fer és molt gros. I per tant, amb això què vull dir? Amb això vull dir, ja no se m'enfadi ningú, que aquelles actituds o d'hiperventilació o de tiquis-miquis, si es poden agafar 3 mesos d'excedència de vacances, ens aniria molt bé tots plegats. I ho dic així, perquè ja, mirem, ja tenim un assetjament per terra, per mar i per aire, com perquè encara gastem les energies entre nosaltres de si tu més, si jo menys, si aquest, si tomba, si l'altre. Per tant, sentit de transcendència vol dir això, que no perdem de vista que cap altra generació de catalans ha tingut l'oportunitat d'aquest pas, de fer aquest pas, i que la història serà o molt agraïda amb nosaltres o molt severa amb nosaltres. Perquè d'aquest any, del que anem a fer ara, se'n parlarà durant molt temps perquè condicionarà molt el que ve. Segona actitud, com que tot això que fem ho fem perquè la gent visqui millor, tot això no ho fem perquè allà on hi ha la bandera espanyola, hi hagi la bandera catalana i tot segueixi exactament igual. No ho fem per això. Ho fem perquè estem convençuts i hem arribat a la conclusió de que, depenent de nosaltres, tinguem els mateixos instruments que té un estat, podem viure molt millor, podem generar moltes més expectatives de vida, podem fer que les generacions que venen visquin millor del que nosaltres hem viscut. I l'altre dia, la presa de possessió, que és un acte emotiu, hi havia els meus pares, i he tingut més possibilitats que els meus pares que la que van tenir. Els meus pares venen d'aquella generació dels 14 anys posar-se a treballar. Mi germana i jo som els primers de la línia de família que vam poder anar a la universitat. I que després, a la meva època, sorties de la universitat i un altíssim tant per cent trobava feina sobre allò que havia estudiat. Però la presa de posició també hi havia les meves filles. I jo no puc garantir que jo pugui oferir en aquests moments més expectatives, millors condicions de vida que les que jo he tingut. I l'objectiu de tota família és que els que venen puguin viure una mica millor dels que hi ha. I com que tot això que fem és per viure millor, perquè en tots els terrenys, i després si voleu en parlem, depenent de nosaltres mateixos, recaptant tots els nostres impostos, prenent decisions per nosaltres mateixos, podem viure molt millor i aquest país pot tenir condicions de viure molt millor, sapiguem que l'Estat, com que només ens ofereix el discurs de l'amenaça i de la resignació, ens deixa a nosaltres tot el camí i tot l'espai per traslladar, perquè el que volem és votar, però a part volem guanyar, de transmetre a la gent la il·lusió i l'esperança. Perquè la gent que tingui dubtes, i pensant en ell i en els que venen, difícilment qui es pot agafar a un discurs sòlid d'il·lusió i d'esperança, s'agafarà el que ens ofereix l'Estat d'amenaça i de resignació. L'Estat ens ha dit, els catalans esteu aquí per treballar, per pagar i per callar, perquè a la que ens queda vol dir amenaça, querella, insult, menyspreu, ridiculització. No ens volem d'aquí. L'amenaça, la resignació de dir això és el que hi ha, això us agrada bé i si no també. Avui potser vinc a prometre unes coses, però no trigaré ni una setmana a desmentir-me i no complir-ho. Això és el que és l'Estat. I a partir d'aquí Catalunya hi va perdent possibilitats. I moltes vegades quan vas en debats d'aquests, els hi dius als que defensen això de seguir l'Estat, els hi dius, escolta, posem-me un exemple, un, només un, que s'hagi llevat l'Estat, s'hagi despertat l'Estat i hagi dit, mira, els catalans, això no m'ho han demanat mai, aquesta infraestructura, però els hi farem perquè els hi anirà bé. Una, els dic, diu-me una. Perquè de moment totes les que estem aconseguint és a base d'emprenyar i empipar i empipar i al cap de 10 anys, al cap de 15 anys t'arriba allò. I posem un exemple, que no l'hagin reclamat, que no ens hagin arrossegat els catalans un any o un altre any per demanar aquella infraestructura, que ens l'hagin fet sense demanar. L'última que es va fer a Catalunya així va ser la Via Augusta i la van fer els romans, perquè l'Estat espanyol no l'ha fet ni una. I penseu una mica en totes les infraestructures que hi ha. I qui diu això diu moltes altres coses.
Tot allò que se'n va a l'Estat i no torna, d'esforç fiscal dels catalans, representa el doble, no una mica més, no, el doble de la suma de tot el que avui en dia ens gastem en sanitat, en educació i en benestar social. Si depenguéssim de nosaltres, no és que ens poguéssim gastar una mica més en sanitat, en educació o benestar social, és que ens podríem gastar el doble. I això se'n va allà i no torna. I a partir d'aquí ja veieu que, malgrat això, intentem fer coses i tenim un estat que ni fa ni deixa fer. Quan abordem la pobresa energètica, ens trobem que fem una llei al Parlament de Catalunya molt novedosa i ens la suspenen al cap de dos dies. Quan fem temes d'emergència habitacional, fem una llei i ens la suspenen al cap de dos dies. Ens diuen que tenim competències per tot, però quan fem una cosa a la mida dels interessos de la societat dels catalans, ens la suspenen qualsevol cosa. Per tant, nosaltres ens deixen tot l'espai per poder dir, escolti, vostè només m'ofereix amenaça i resignació. Doncs nosaltres que volem guanyar, l'actitud que us demano és la d'encomanar la il·lusió i l'esperança. Que tot això, podem parlar de l'àmbit que parlem, tot és per anar millor. Amb això què vull dir? Amb això vull dir que aquest discurs que ens intenta arrossegar i aquests dies se'n parla, doncs jo no tinc por, jo no tinc por, jo no tinc por. Escolteu, al final, a base de dir, no, jo no tinc por, farem agafar por. I per tant evitem-ho, perquè si jo a algú de vostès els dic, veniu a mi a Puigcerdà, i us vaig dir, no tingueu por, no tingueu por, no tingueu por, molts penseu, aquest et fotrà collada toses a l'aire. En canvi, si us dic, escolta, veniu a mi a Puigcerdà, que pararem a esmorzar aquell lloc, anirem a aquell mirador, donarem una volta per Puigcerdà, anirem a veure aquell estany, farem allò, no sé què, a dins del cotxe no s'hi cabrà. I per tant, l'actitud que hem de reclamar, i que per això deia la revolta dels somriures, és per anar explicant a tothom, però tu vols dur aquí que els teus fills visquin millor o no? I a partir d'aquí, totes les campanyes amb l'assemblea, dels diferents partits, etc., doncs a partir d'aquí hi haurà tota la informació de mil i mil exemples que nosaltres podem parlar. Ells ens intenten fer el discurs de la por, l'Estat, perquè tenen por, perquè veuen que això va en sèrio, perquè veuen que aquest tsunami democràtic no el podran parar. Què vull dir amb un tsunami democràtic? A parets sempre em diuen, i suposo que aquí és igual que el foc, per tu que sigui, el pots parar. Però l'aigua no la pots parar. L'aigua no la pots parar. I l'Estat espanyol està intentant apagar el foc amb benzina. Ja ho veiem, ja és una provocació a darrere de l'altra. Però nosaltres quan diem que ens en sortirem perquè provocarem un tsunami democràtic, és perquè fins ara s'han atrevit i han dit anem contra el Quico Homs, anem contra el president Mas, anem contra l'Irene Rigau, la Joana Ortega, contra la presidenta Forcadell, l'Anna Simó, Lluís Corominas, la Ramona Profet. Però ara, quan això, diguem, ja la rebotiga ho tenim tot a punt, i el taulell ho tenim tot a punt i sortim, quan surti un govern amb el president al capdavant, una majoria absoluta al Parlament de Catalunya, i centenars d'alcaldes i alcaldesses, milers de regidors i de regidores, i sobretot milions de persones que només se'ls demana una cosa, que és que agafin una papereta i facin l'acte més democràtic que hi ha, que és posar sí o no a la independència de Catalunya, això no es pot parar. Fixeu-vos que condemnen a l'Irene Rigau. Per què la condemnen? Perquè va deixar les claus d'un institut perquè es pogués anar fent tot el del 9 de novembre, la gent pogués votar i organitzar-se. Va fer exactament el mateix que 450 alcaldes de Catalunya que no hi havia institut. Per què no van denunciar els 450 alcaldes de Catalunya? Perquè no s'haguessin pogut passejar per enlloc. I per tant, quan nosaltres parlem de tsunami democràtic i per tant d'actitud també, és allò de si ens hi posem tots, si anem tots, si ho fem com ho hem fet fins ara, de manera pacífica però de manera democràtica, això no ho poden aturar. Amb això també us vull dir que no ens deixem arrossegar en aquell discurs que ens fixeu, que moltes vegades ens passa. I nosaltres hi caiem. Jo us convido que no hi dediqueu ni un minut, perquè ens volen portar al debat de la matèria. Contínuament ens volen arrossegar el debat del i si els Mossos, i si els Cets no sé què, i si un jutge diu no sé què, i si el Tribunal Constitucional, i si, no, el i si que el votessin ells. I si surten no sé quants milions de catalans a votar? És a dir, traslladem-ho amb ells. Dediquem-nos a nosaltres a encomanar la il·lusió i l'esperança. I després també diem-hi a la gent que a part de decidir sobre la independència de Catalunya, suposo que esteu veient que ja no ens hi juguem només la independència de Catalunya, sinó que ens hi juguem també
la democràcia. L'altre dia vam viure un episodi que jo, de veritat, que vaig agafar en Lluís Gach i li vaig dir, Lluís, a la teva època del tal del franquisme això funcionava d'aquesta manera? Just pels hi fem un acte polític i l'endemà va la Guàrdia Civil a demanar informació d'aquest acte polític. Però on estem? A la querella de la consellera Borràs per les urnes em fan una ampliació perquè assistió de manera ostentosa haciendo un tuit i fotos a l'acte de l'Assemblea Nacional de Catalunya a les fotos de Montjuïc. Per assistir a un acte de l'Assemblea amplien la querella de la consellera Borràs. Per fer un acte d'un partit polític va la Guàrdia Civil a reclamar. Estem aquí. Ens hi estem jugant això. Andalusia pot comprar urnes i l'aplaudeixen. El mateix expedient administratiu es fa a Catalunya i querella el canto. Tenim una barreja d'institucions increïbles. Tenim una mesa del Parlament. Els diputats de parlaments europeus, quan els expliques la denúncia a la presidenta Forcadell, els hi has d'explicar tres vegades. No perquè un parli malament el seu idioma, és que no ho entenen. Que un tribunal us intimida els diputats sobre què podeu parlar i què no podeu parlar. Que es pot parlar de la independència si presenten la proposta als antiindependència i no es pot parlar de la independència si ho presenten els independentistes. Amada, això és broma, no pot ser, això no és un parlament. I els hi has de tornar a explicar. Ens hi estem jugant això. Fixeu-vos que nosaltres, des del govern, però també des del Parlament, amb la llei que fem, estem garantint que els del sí i els del no puguin anar a votar. Fixeu-vos que la llei, i el títol no és menor, i amb el títol en vam parlar, és la llei del referèndum d'autodeterminació de Catalunya. No és la llei d'autodeterminació per la independència de Catalunya, perquè si no ja prendries partit amb una posició. És la llei d'autodeterminació de Catalunya, basant-nos al pròleg en tota legislació i en tota jurisprudència internacional. Per tant, l'argument de traslladar il·lusió i esperança a la gent, el fet de dir-li a la gent que són ciutadans, que no són súbdits, el fet de dir-li a la gent, escolta, és que la decisió està en mans nostres i per tant, si tu no vols que Catalunya sigui independent, sàpigues que hi ha un govern que et garanteix que si la majoria pensa com tu, Catalunya no serà independent. Però qui t'ho garanteix és el govern de Catalunya i el Parlament de Catalunya, que posaran unes urnes per veure quantes paperetes hi ha més d'un cantó i de l'altre. I l'Estat ja ho veieu, diuen absolutament de tot. Aquests dies els consellers que hem anat nous ens han dit ayatolàs, ens han dit talibans, ens han dit... Mentre ells insinuen, nosaltres hem fet la feina, no passa res. Estan aquí i ja està, però jo sóc dels que penso que amb aquest tipus de discurs no guanyen adeptes per res. I quan arribi l'hora de la veritat la gent dirà, escolta, jo no sóc independentista, però ja per un tema de conviccions democràtiques, però també per un tema de dignitat, que la dignitat és l'últim que ha de perdre una persona i per tant també un país, doncs aniré a votar. Perquè no votaran les estructures dels partits o les direccions dels partits, votaran els ciutadans. Votaran els ciutadans. I per això aquesta gent que fa càlculs, si ets aquí, si ets allà, etcètera, que al final seran els ciutadans. I l'Estat espanyol també ha de saber que el 9 de novembre, ara perquè ha passat el temps, però recordeu-vos el 6, el 7, el 8, també hi havia amenaces i també no sé què, i jo recordo la meva filla, que era la primera vegada que podia votar amb 16 anys, el 9 de novembre, que m'estan dient les companyes que diuen que si la policia precintarà, que si l'altra posarà, que si no sé què, que si naps, que si cols, etcètera, etcètera, i es van anar a votar amb tot el diputat del món, no tenia caràcter vincular, no vam enganyar absolutament a ningú, i tot i així, 2.300.000 persones, no segons l'organització o la Guàrdia Urbana, no, DNI en mà, van anar a votar. Doncs imagineu-vos ara, si tots fem allò i tenim aquesta actitud positiva, la de gent que hi podem anar. I la tercera que va vincular d'una mica això, la tercera actitud, i amb això acabo, la tercera actitud, i m'agradaria que s'entengués bé, i cada vegada que ho dic en els mitjans de comunicació faig l'aclariment perquè no vulguin malentendre res, és que hem de tenir mentalitat de conflicte. En positiu, pacífic, evidentment, què vull dir mentalitat de conflicte? Vull dir que de la mateixa manera que he dit abans, que a Catalunya hi ha moltíssima gent, moltíssima, mobilitzada, perquè amb les seves millors arts això surti bé, heu de saber, i suposo que hi ha una pella, que a l'Estat espanyol hi ha
moltíssima menys gent, però molta influència mediàtica, judicial, policial, etc., que estarà disposada a fer el que calgui amb les pitjors arts perquè això surti malament. I quan dic mentalitat de conflicte vull dir que no caiguem en la seva trampa. Mireu, Junts pel Sí, que som Junts pel Sí i no Junts perquè sí, es va crear perquè, amb tot això que us he explicat al principi del moment que podríem viure millor, gent que pensem molt diferent, varen dir, escolta, deixem-nos de barallar per les engrunes, ens ajuntem, aconseguim el pas sencer, i amb el pas sencer, després cadascú defensarà com ho ven. I aquesta coalició, doncs, és una cosa que d'entrada l'Estat ja ha desconcertat. Què és el primer que juguen amb males arts? A intentar dividir-nos. Primer intenten dividir-nos a Junts pel Sí i la CUP. Ho proven tot. A més fa gràcia, perquè quan hem d'arribar a un acord transcendent, com va ser el tema dels pressupostos, la gent, tota aquesta gent que no vol que vagi bé això i que et donen consells perquè vagi bé, és increïble, vull dir, rius bastant, no? Jo recordo que cada vegada que s'ha de fer un acord transcendent i depèn de l'acord de Junts pel Sí i la CUP, els tertulians, els savis aquests, que són evidentment en contra de la independència de Catalunya, sempre diuen: no, escolta, aquests xicots de la CUP, això és coherència, per què hem de canviar, per què els hi han de votar a favor dins de Junts pel Sí, la nova política de la CUP, perfecte, però si això és la nova política, clar, tots aquests de Junts pel Sí, els del PDeCAT, els d'Esquerra, els de Mòbils, no sé què, tal, no, aquests xicots de la CUP, ui, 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 sí que són bons i tal, no tenen per què canviar, doncs no volen que canviessin, perquè acabaran votant una cosa d'aquesta gent. Llavors, com que s'imposa el sentit de transcendència a nosaltres, i sempre que vam arribar a un acord, i sempre que vam al servei d'avançar per assolir l'objectiu, aquests mateixos tertulians llavors diuen: què fan aquests de Junts pel Sí, amb aquests esgarrapacristos de la CUP, amb aquests saltamarges, amb aquests anticapitalistes, amb aquests antieuropeus, no sé què, ho intenten. Quan veuen que això no va bé, intenten dividir a Junts pel Sí. Amb informacions de que si aquest hi ha una enquesta electoral, que si no sé què, que si patatim, que si patatera, perquè posats nerviosos, com que són enquestes electorals, ara és llançar els calés, perquè amb el que ha de passar a eleccions autonòmiques, si guanya el Sí, no n'hi han d'haver, i per tant, si això hi posem, i traiem el sentit de transcendència, i posem visió electoral, això no va, i ens intenten dividir. Si no aconsegueixen dividir a dins de Junts pel Sí, després intenten dividir el PDeCAT, a veure si crea una mala maranya, etcètera, etcètera. Mentalitat de conflicte vol dir no caure en això, perquè si infonen el dubte entre nosaltres, ens haurà pres la vida. Si infonen el dubte de si un és més que l'altre, i nosaltres acabem discutint qui és més que qui, haurem perdut el temps. Amb aquest canvi de govern mateix, estan intentant generar el discurs de que si avui el Jordi Turull és més... No, el Jordi Turull ho ha dit en un moment, a mi m'agradaria poder-ho fer tan bé com ha fet la Neus Munté. O sigui que així d'acabar. Tan bé com ha fet la Neus Munté és el que a mi m'agradaria poder-ho fer. I no em considero ni més valent, ni més radical, ni més no sé què. A part que em considero un amic de la Neus, no, això no va d'això. Això va com en un partit de futbol, que escolta, hi ha moments que el Messi, en el minut 75, doncs escolta, pel que està passant al partit, o perquè l'estan trinxant per aquí o per allà, escolta, fem un canvi, perquè tots anem al mateix aquí. Per tant, fixeu-vos que aquesta setmana ens estan intentant abocar un debat que no hi hem de perdre ni un minut. O llavors venen les informacions falses, que això hi és. Perquè ells mateixos es creuen les seves mentides. Aquí hem confós tenir algú que la raó a favor, tenir la raó i el món a favor. I són dues coses ben diferents, eh? Us puc assegurar que és més... Però ja ho heu vist aquests dies amb tot l'operació Catalunya, fins a on són capaços de fer l'Estat. Clar, si demà surt el Mundo, o l'ABC, o la Razó, o alguns que, bueno, no són tan llunyans, que diuen, no, escolta, el Jordi Turull, que a Parets, doncs, el tren, doncs, fa 70 anys que va igual, si li desdoblen la via, que fa 35 vegades que li han promès, i deixa de funcionar el tren de Rodalies com el cremallera de Montserrat, que has d'esperar el que arribi perquè marxi el que baixi, doncs el Jordi Turull està disposat a renunciar al referèndum i a la independència si li arreglen el tren. Jo estic segur que hi haurà molta gent que dirà, veus, el Turull ja fotia cara de que no era massa la cosa, veus, no sé, ells estem discutint. Mentalitat de conflicte vol dir que no hi parlem ni un lloc. Que ens posem les orelleres d'aquelles perquè estem a la cadena i perquè nosaltres hem d'arribar. No pararan de fer cisanya perquè ens discutim, perquè ens brallem, no hi perdem ni un minut. El govern va a la una, el grup parlamentari, la Montse n'és testimoni, ha
amb tot el que fa el procés, perquè com us he dit som junts pels sinó junts perquè sí, va graníticament. Tenim aquest sentit de transcendència i per tant, però ara vindrà tot un embat. El Lluís Llach va dir que ara hi haurà un nou verb que s'haurà de posar al diccionari català. L'Estat està panicant. Vol dir que està intentant generar pànic. Però el pànic el tenen ells. Primer, fixeu-vos que cada pas que fem se'ns en arriba, però llavors, carell el canto. Presentem la data i la pregunta, no sigo capaç, no som valents d'afirmar la data i la pregunta, però nosaltres seríem perquè la data i la pregunta aniríem una llei, no aniríem un decret. Però bueno, de totes maneres, pam, ampliació de querella. Presentem la llei, se n'arriba, ha anat a un teatre, ha anat a fer teatre, pam, Guàrdia Civil, capellà. Estan desesperats perquè saben que quan arribi el moment, no serà allò que fem un bolet o una coseta, sinó que vindrà el tsunami democràtic. I estan desesperats i per això fan el discurs de la por. I si ens fan el discurs de l'amenaça i el de la resignació, i el de la por i el del pànic, això no s'hi acosta ningú. Nosaltres hem de tenir la mentalitat d'anar a la nostra, el discurs de la il·lusió i l'esperança i, sobretot, el sentit de transcendència. I jo això és el que us convido, i a disfrutar aquest moment. A disfrutar-lo, perquè, com us deia abans, és un moment irrepetible. I, sobretot, que tots el dia 2 d'octubre tingueu la consciència que heu fet tant com heu pogut. Perquè penseu que durant molts anys us preguntaran: i tu, pare, mare, avi, àvia, què vas fer el 2017? N'hi haurà que tindran la vergonya de dir: jo vaig fer tant com vaig poder per no intentar que no hi haguessin les urnes. Jo em vaig enfomar del que feien. Jo, doncs mira, jo els vaig amenaçar, jo els vaig no sé què. Tota aquella gent que creuen i que vol que els que vinguin visquin millor, doncs intenteu fer tot el que pugueu des del vostre punt de vista. Jo sempre dic que si tots vosaltres coneixeu aquell amic, aquell cunyat una mica reconsagrat, que el 9 de novembre no hi va anar, o que va anar i va votar que no, només que cadascú de nosaltres en convenci un que no hi va anar el 9 de novembre, un, no 10, no 20, no 250, un d'aquí a l'octubre, un que no hi va anar i vagi, el resultat serà incontestable. I si a més hi va, llavors sou capaços d'aconseguir-ne un altre d'aquells que va votar sí no o no, que acabi votant que sí, doncs evident encara més. Fer el que es pugui vol dir tenir aquesta actitud que jo molt humilment demano, perquè estic segur que és el que ens en faran sortir, i fer el que pugui vol dir aconseguir un mes que vagi a votar. I que llavors la pregunta del fill o del net, o els que hagin de venir, o quan aneu a qualsevol lloc, algú que us ho pregunti, i tu el 2017 què vas fer, doncs que tots pugueu dir: jo vaig fer tot el que vaig, tot el que era possible, i sobretot jo, vosaltres, ho vam fer possible. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, conseller, per aquestes paraules i per aquest missatge d'actitud.